A dia d'avui, l'estructura, el sistema d'interacció metge-malalt, això és un concepte que ja afortunadament ha anat canviant al llarg dels anys i que cada vegada més el pacient té una implicació més directa en les decisions i en compartir el coneixement i el tipus de tractament que se li farà. Hi ha una interacció i una fluïdesa que és la clau de l'èxit. Si no es manté un sistema de confiança, per més bons tractaments que tinguis, per més bones estructures, llavors no logres l'èxit que has de tenir pel maneig d'aquestes malalties.